Benvinguts a un programa estranyot que hem fet la gent de Mutzeta en un càrting. 2 equips, 3 curses i una marginada que comenta des de Bèlgica perquè està d'Erasmus. Qui ha de guanyar, Laia? Perdona, però ha de guanyar l'equip 1 perquè som els millors. Tenim un equipàs, jo i la Laia som Girl Power, i després tenim el Miquel, que també és Girl Power, i tots junts fem un combo loco. Som indiscutiblement els millors. Doncs a veure, jo crec que hem de guanyar a l'equip 2 perquè som un número par i el número par sempre dona bona sort. No, sí, no us espanteu, companys. Un tiktoker, una feminista i un putocrac. Som els millors També. I perquè som superpràctics. Jerry, nen, et veig molt calladet. Jo crec que hem de guanyar sincerament perquè no hi havia pressupost per un monitor d'autoescola i m'han dit que vingués aquí a ensenyar-los una mica aquests panolis i així aprendrem una mica a conduir. Flipant! Jo crec que li hem de tenir més por a l'Aleix. Jo crec que el més competitiu és el Gerard, però no li hem de tenir por. No tinc por. No tinc por de Però res. sí, és el més competitiu i el que ens posarà la carrera més difícil. Jo crec que la més competitiva del grup 2 és la Maria, perquè crec que és la que em tocarà fer-ho amb mi, o sigui que jo, a més, l'únic objectiu que tinc és guanyar-me ella. Jo haig de dir una cosa, a mi qui em fot molta por és la Laia. Jo, Miquel. Jo, mira, Sembla en Marc Márquez. Miquel 93. Por, el que és por no em fa por ningú. Podria dir que si la Gemma condueix tan bé com canta, potser em guanya. Bueno, i això de la penyora, que... Jo tinc molta por al càstig, m'imagino de tot. Des que ens tirin qualsevol cosa sobre el cap, m'imagino que ha caulat de moment. No ho agafeu, com a idea. Alguna marranada d'aquestes, en plan, obrir el mòbil i ensenyem totes les converses de WhatsApp. Aviam, jo no m'imagino la idea de que sortim perdedors. Jo crec que serà alguna cosa tipus relacionada amb les xarxes socials o ensenyar un últim missatge o alguna cosa així. a mi em fa por, com som Mutzeta, em fa por que haguem d'enviar un nude. A veure, que no tinc cap problema, perquè tinc molts. La pregunta de quin és el càstig se li fa als perdedors, llavors nosaltres no hem d'opinar sobre quin és el càstig. Vinga, va, comencem. Optimista, Gemma? Vale, nois, jo sé que puc guanyar el Gerard. De fet, estic convençuda que una altra vida he sigut piloto. Sí, dona, sí! Girl power. No he vist res. Quan he sortit, anava guanyant el Gerard. M'ha adelantat, però Com va això? m'acabo de fotre un cop que valguin Déu, nois, valguin Déu. Nois, sempre prudents per les carreteres, reduïu velocitat. Clar que sí, Gemma. És que a mi el Gerard no m'enganya. Aquest nen el porten cada dia a fer càrting. Ja ho fan això, la gent de sang. Doncs el Jerry de l'equip 2 guanya la primera cursa i ara la Laia ha de guanyar l'Aleix. Què tal? Aleix, podreig-te! Nens, els insults que ens fan fora. Que voleu fer promo, ja que hi som. Jo sóc Mutzeta! Teniu algun dubte? Ai! No farem car a Mutzeta. Hem d'agafar les curves i hem de treure. Ui, què ha passat? Laia, amiga. Criden molt, però aquí sembla que vagin molt lents, In the rain. Seguirem endavant, seguirem lluitant. I ningú podrà Ai, oi, oi. Ai, por favor, una cosa, aquí estic fent massa esport. No em falta per la merda aquesta, quan acabi. Poquet, Aleix, poquet. Jo encara no sé qui guanya. Aleix, què fem? Laieta, vinga per tu. L'Aleix, ho he intentat, l'Aleix és una... Perquè no molt maca, però aquí guanyarem per les dones. Clar que sí, Laia. Nosaltres també, molt bé. Sé que és això de... Segons... sí, clar, és que és una dona. O sigui, guanya l'última, però anem a veure la Maria. Tinc molta por, estic molt nerviosa. La Maria ha avançat al Miquel. Senyors, la càmera, la càmera. Ara caurà l'altra. Nois, estic passant molta vergonya, aquest senyor em renyarà ara.
Maria, confiança, dona. Amb la curva aquesta... Quin estil, Miquel. Tu també, Maria, tu també. M'encanta aquest gir, us ho juro. Ara què passa? Que no vols creuar? Bueno, com ho heu vist, això? El somriure és l'últim que es perd. Exacte. Jo estic molt orgullós del meu equipàs, que han arribat a la final. Ja farem alguna cosa perquè en Jerry no Exacte, una guanyi. estratègia aquesta, tu el bloqueig. La cosa és que el Jerry no pot guanyar, nois. Jo m'he fotut hòsties, quasi moro. No m'he donat molts cops, M'ha sorprès. Però bueno, comparteixo una mica, tenia la por de morir. En Jerry ho ha fet superbé. O sigui, moltes gràcies. No li tiris, floretes. No, no li tiris floretes. He comprovat que la Gemma no canta tan... no condueix tan bé com canta, però també he pogut veure que els meus companys no són gens dolents. Hi ha hagut 2 moments que la Maria no tenia cap, el cap estava en un altre lloc i dic, s'ha acabat aquí això. Estava baixant la segona curva i això l'he vist, el moment exacte en què feia amb el coll així, aquest moment l'he vist exacte. M'he espantat, Per un moment... O sigui, Jo he pensat que en un moment havies perdut el coneixement, jo us he vist a tots superpreocupats. I tant! I m'heu mirat en plan, no sé què, jo, no, si estic de puta mare. La vista! Estic a punt de morir, Jo no entenc si el que cau és la càmera o el seu coll. M'estic fent molt de mal. És que tela, Anem al bar. Com? Ha guanyat el premi a millor crit l'Aleix? Una cosa, jo també vull un premi, que m'esteu dient. Demano que es tornin a veure les imatges. Ha cridat. La Laia ha cridat. O sigui, em quedo impactada de com crideu. Vull dir, no ho arribo a entendre. Jo estic flipant amb que tu no hagis cridat. No puc cridar, no em surt la veu. Espectaculars. Si ets de l'Aleix... Tremendos, direm. Es podeu sentir en molts llocs, els meus crits. Aquesta cridòria, ni els haters de Twitter, Jo mai havia estat tan Mai? tocada. No, mai. I bueno, ja No ho hagués dit. Sempre hi ha una primera vegada. No, i tant que no. Tant que no, per això. saps, ni mica. No sabem com, però continuarà. Fins la propera!